Todo bajada ya lo que queda. Dóna la càmera. Ahí, molt bé, ha quedat preciós. Vinga, per aquí avall. Hola, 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 hola. Subí. Muy bien. No hay nada, nene. No hay nada. Una raya abajo, voy a tener un poco de cuidado y ya está. Pocos, pocos como tú lo han hecho eso, ¿eh? Muy bien, chavalín, muy bien. Muy bien. ¿Ves el chavalín que bien lo ha hecho? Casi mejor que el padre. Padre, vaya. ¡Ay, bo! ¡Vigila! Yeah. ¡No pasó! Ahí está grabado, guapo. Te cierras ras. Eso. Pim, pam, raíz. Izquierda. Ahí. Ahí. Unes escultures fetes especialment per a la prehistòria. Continuarem amb el premi més també. Dos petons, dos petons! El circuit com l'has vist? Doncs molt bé, molt maco, com cada any. Tècnic, la baixada final molt tècnica. I bueno, un circuit doncs, que no té unes pujades aquelles de patir a tope, però que, bueno, que es passa bé per venir a passar un bon matí. Jo penso que un circuit molt, molt guapo. Com t'ha anat la cursa? Molt bé, m'ho he passat molt bé i molt divertida. T'esperaves quedar primera? No, a veure, l'any passat la vaig fer i vaig arribar primera a dalt, també, però aquest any, doncs clar, no ho sabia segur, no volia fer-me il·lusions perquè mai se sap, però bueno, he sortit bé, ha anat bé la cosa i bueno, al final es veu que sí. Sabia? Molt bé, molt bé. Has vingut cada any des de llavors? No, he vingut un parell de vegades més. La llarga o la curta? La llarga sempre. Sempre la llarga. Sí, sí, sí. Molt el bé, següent. Jo he vingut la primera vegada i molt, molt guapa. Perdó, molt recomanable i la part que m'agrada més, el segon avituallament cap a baix, aquelles trialeres ràpides,
D'on sou? La República de Sant Climent. Sant Climent de Llobregat. Però bueno, lo important que són a les cruïlles, que sempre n'hi hagi algú que t'avís i això. La botifarra, muy buena, però en otros sitios ha estado de la pena, ja que la dan, que la den buena, que si no, tonteria. I els regals, què tal? Cojonudo. A mi el xalequito va molt. Aquesta... Com tiene que ser? Si vas a fer... On veniu vosaltres? De Barberà. Què heu fet, la curta o la llarga? Nosaltres no és la curta. La llarga. I què heu semblat el circuit? Molt bé. Ah, molt bé, molt bé. Avui has semblat una mica curta per nosaltres. Ja. Però sí, també era el primer molt, any. Era el primer any, molt xulo. A nivel técnico también muy bien, y como cambiáis cada año, que este es el tercer año que lo hago, a mí me encanta cada vez que vengo. Nosaltres no l'hem fet, hem ajudat a fer bocates només. I la inscripció. Han comentat que la carn era molt bona. Sí, eh? Sí. La botifarra és... El que ve aquí vim a sapar, potser, eh? L'any que ve ja posarem més. Petites de botifarra. Sabadell, Sabadell. Ripollet. La Garriga. Moncada. Jo no tengo mono, però... La Garriga, la Garriga. I com, com heu... Adquisició. Tenen la cursa? La cursa molt bé. Hasta el primer avituallament havia morta gent. Jo he sortit una mica tard, no sé si he trobat massa gent o què, però després de la primera avituallament, jo ja no he parat en cap d'avituallament i ja m'han anat molt bé. Correoles molt guapos, com habitualment la perihistòrica, que és la millor, i ja està.